Gràcies. Per part de la CUP, senyor Piqué. Gràcies. Nosaltres votarem en contra de la moció presentada pel Partit Popular i amb el suport de Ciutadans, tot i que l'enfocament que farem és totalment diferent al que s'ha exposat fins ara. El nostre posicionament té una part ideològica, no va tant en contra de les persones que treballen en aquest centre policial, sinó més aviat en contra del que han significat no elles, sinó el cos de policia estatal i d'altres cossos policials. I malgrat tot, signifiquen encara per un nombre important de persones del nostre país. Ahir se celebrava el 40è aniversari de la mort del màxim exponent de la defensa de la unitat de la pàtria espanyola, el dictador Francisco Franco. Va ser una ocasió per treballar la memòria i recordar la repressió que milers de persones van patir durant el franquisme i també durant una transició que no s'acaba mai, perquè els conflictes mal tancats, estan condemnats a reaparèixer. En aquells anys, l'anomenada transició, la policia estatal eren els grisos. Més tard els va canviar el color de l'uniforme per rentar la cara d'un cos policial que no era ben vist per la majoria de ciutadans. Però no va per aquí el tema d'avui. Sembla que els temps han canviat i sembla que hi ha coses que pertanyen al passat. En aquest sentit, però, encara falta molt per fer en matèria de memòria històrica, de reparació de les víctimes de la repressió, i no m'estic referint només al franquisme. Com molts de vostès saben, va ser detingut l'any 92 per la Guàrdia Civil en el marc de l'anomenada Operació Garzón, juntament amb l'altre veí de Sant Cugat, l'Albert Pomar, que també ha estat regidor d'aquest ple. Aquests agents, entre altres coses que ens feien cridar viva la Guàrdia Civil. Els policies que ens van torturar mai van ser ni tan sols investigats. Aquest desembre farà 24 anys de la mort de Pedro Álvarez, el jove de 20 anys assassinat per un policia nacional a l'Hospitalet. El policia que va matar mai va ser condemnat. Que ara vostès aquí presentin una moció per la millora de les instal·lacions de la Policia Nacional a Sant Cugat han d'entendre que no podem estar d'acord. Quan s'escrigui la història de la repressió del nostre país caldrà parlar de tot això. I malauradament també hi haurà un capítol per a algunes actuacions dels Mossos d'Esquadra, la policia catalana, raó per la qual el nostre vot serà d'abstenció a l'esmena a la totalitat presentada per Esquerra Republicana. Gràcies.